Parlem d'Òpera, una coproducció dels Amics de l'Òpera de Sabadell i Ràdio Sabadell, presentada per Jordi Torrents. Bon vespre a tothom, estimats amics i amigues oients de Parlem d'Òpera Ràdio Sabadell. Aquest és el nostre programa número 390, el darrer abans del Nadal de 2019 i el penúltim d'aquest any. Com veieu, ens polim el temps a velocitat supersònica. Una mica massa, parlant francament, no te'n dones compte i un altre any cap al sac. I estem a punt de començar ja la tercera dècada d'aquest segle XXI. Que no fa res que esperàvem tot excitats l'arribada del nou segle? Doncs mireu, ja n'hem recorregut un bon tros. Un segle ben esbojarrat, per cert. Sembla que als humans ens falti un bull, o no sé què. Bé, sí que ho sé, ens falta sentir molta més òpera. És un remei espectacular per les cabòries, us ho ben asseguro. I per això avui ens sentirem una mica més, com cada dijous. Toni González del control de so i qui us ha parlat. Jordi Torrents, us donem una cordial benvinguda. Endavant. Bé, avui us hem rebut amb una música que segur que no coneixeu. No és una òpera de les de repertori, o no tant repertori, però d'èpoques passades, tal com acostumem a sentir en aquest programa. Avui es tracta d'una obra rabiosament actual, tan actual que es va estrenar aquest mateix any de 2019, el 27 de gener, ja farà gairebé un any, a la Garriga. Es tracta de La maternitat d'Elna, del jove compositor català de l'Ametlla del Vallès, Martí Carreras. Hem sentit a Rodrigo de Vera al piano, Laura Brasó com a Laura i Ainhoa Aguilar com a Elisabet. Avui parlarem d'aquesta òpera i per fer-ho cal que ens ajudin. Qui? Senyores i senyors, en primícia mundial, perquè no naixerà fins al dia 25, amb tots nosaltres aquí en Flamaric, el Niño Dios. Benvingut, Albert. Avui, la maternitat d'Elna i un nou capítol del llibre Música Reservata de José Luis Tellez. Bueno, avui t'has quedat... cada dia puges de categoria. Sí, jo crec que t'hauran de donar un Premi Ondas a la millor presentació de col·laborador i de tertulià. Bueno, anirem fent unes quantes, les gravarem, les posarem en un pack, en un disc i les presentarem por ahí, aviam si algú pica. Bueno, si no les posarem en un altre projecte que tenim entre mans. Exacte.
Escolta, mira, abans de començar sentirem un altre fragment de la maternitat d'Elna, perquè ens sentirem uns quants avui, diguéssim, pràcticament tot el CD. El que passa que tots són més aviat curtets. De fet, el que sentirem ara és el que és més llarg, que es diu A la platja d'Argelers, i l'interpreten Laura Brasó i Rodrigo de Vera al piano. Molt bé, aquí estem per presentar aquest CD d'edicions Albert Moraleda, que recull una selecció dels números musicals de l'òpera, concretament 11, i en realitat n'hi ha més,
interpretats a piano. I qui millor per parlar-nos d'aquest treball que el propi compositor i llibretista Martí Carreras Almar. Benvingut. Bona nit, gràcies per convidar-nos. Gràcies per estar aquí, perquè és la primera vegada que tenim un compositor. Sí, no? Oi que no? Hem tingut altres convidats. Hem tingut crítics, tingut... Tu has tingut cantants. Sí, vam tenir un contratenor, hem trucat a gent que ha fet llibres, crítics, musicògrafos, biògrafs i altra fauna d'aquest món musical. Però un compositor mai. Per això ens fa molta il·lusió. I a més un compositor molt jove, sí, perquè tu ets nascut l'any 1993. Imagina't tu. Exacte, per tant. Cada vegada em feu sentir més vell. Amb B alta, amb B alta. Jo no vaig veure les Olimpiades. És veritat? És veritat. Oh, que fort. I jo ja tenia ús de raó, Jo quan també. tu vas néixer jo tenia 30 anys, imagina't tu. Jo vaig fer la comunió aquell any, el de les Olimpiades. Ja comença a ser vell el flameric. Sí, només per les entrades aquestes ja ho veig. No ens pensem aquí que és tendre, no. Escolta, molt bé, doncs... explica'ns una mica... El Flameric et farà les preguntes més punyents, suposo, perquè, a més, ell és el que ha fet aquí l'article que acompanya el llibret de l'òpera. Sí, perquè en Martí m'ho va demanar i jo encantat de l'exili a l'escenari, es diu el teu article. Però, primer, deixa'm preguntar a mi, i llavors ja preguntes tot el que vulguis. Escolta, per què aquest tema, aquesta maternitat d'Elna? Com se't va acudir? La maternitat d'Elna és un tema molt actual, sí, perquè parla dels refugiats de la Guerra Civil Espanyola, sí, però el podem comparar amb els refugiats actuals del Mediterrani, de Síria. Sí. Aleshores, això va ser una idea de l'Alfons Reverter, el director de l'Orquestra de Cambra de la Garriga, que em va proposar de fer una òpera, i vam estar buscant diferents temes, fins que vam pensar que aquest de la maternitat d'Elna seria molt el que volíem trobar, que era un tema d'actualitat, però que a més parlés de la nostra història. Molt bé. A veure, aquest disc, hi ha 11 tracks, l'òpera completa és bastant més que això, no? Sí. No és quasi bé tota? Sí, aquí hem seleccionat per CD que acabem de treure de la maternitat d'Elna, hem seleccionat les àrees principals, els duets i els quartets, i algun trio, per poder fer una mostra del que és l'òpera. Yeah. També el CD és per piano, és una reducció per piano, però la versió original és per orquestra i corals. I això, aquesta història, té un argument en el sentit teatral que es va desenvolupant, o bé és més... perquè és la impressió que a mi m'ha quedat en sentir tots aquests diferents àrees i peces de l'òpera que hi ha en el disc. M'ha quedat més la impressió que són més quadres, juxtaposats, en certa manera, de situacions diferents, de diferents personatges. Sí, al CD sí que són quadres separats, perquè són les àrees principals de cada personatge, però l'òpera té una continuïtat, són dues famílies que arriben al camp d'Argelers, i un cop allà, les mares embarassades són acollides per Elisabeth Eidenbenz, que era la infermera suïssa que va fundar la maternitat d'Elna. Això era necessari perquè tots els refugiats que venien de la península arribaven a França i els col·locaven directament al camp d'Argelers, que era un camp de concentració. Per tant, aquesta és la història que passa a l'òpera. També la nostra idea és fer un tríptic, que es dirà el tríptic de l'exili. No sé si m'avanço al que us he dit. Bueno, també està aquí la pregunta, però digue-ho ja, perquè llavors, com que anirem sentint música, parlant i sentint música, acabo d'explicar ja que has començat. Com que això que us explicava, la maternitat d'Elna és la història de l'exili, però també volem explicar què va passar abans de l'exili, que seria l'esclat de la Guerra Civil, seria la primera òpera, la segona òpera és la maternitat d'Elna, que és d'aquest exili, i la tercera òpera seria un cop es tanca la maternitat d'Elna, perquè la van tancar els nazis, perquè hi havia mares jueves, doncs un cop es tanca aquesta maternitat, què passa amb aquestes dues mares que són les protagonistes, la Lava i la Nisel, que fugen cap al nord d'Europa, o quina és la seva història? Per tant, seria Guerra Civil, exili i Segona Guerra Mundial. I la trilogia aquesta, la primera òpera no està feta, has començat per la segona. Sí, hem començat per la segona. Bueno, escolta, sentim una mica més de música, que ara és l'àrea que es diu Escolta el vent, i és la soprano Anna Ferrés, el rol de Nisel, que és la mare jueva, veritat? Sí, aquesta cançó és la cançó d'una mare que li canta una cançó de bressol a un nen refugiat que està a la platja. Molt bé, doncs escoltem-la. Ascolta
Molt bé, bueno, Flamaric, va, et deixo parlar. Em deixes parlar, gràcies. Avui t'has retingut molt, Home, clar. L'estona, el minutatge que portem i encara no has obert la boca. No pot ser això. Escolta, doncs sí, bueno, tenim la sort d'aquí de tenir aquest jove compositor que, Déu-n'hi-do, un programa doncs, que anem portant sempre moltes novetats, però que a més doncs, contem amb els joves cantants i a més em sembla que tu algun d'aquests cantants, com que han estat a l'escola d'òpera i són dels Amics del Opera Sabadell, sí, alguna vegada deuen haver vingut aquí a parlar. No hem parlat, però aquí la que conec més és la Laura Brasó, que sí que aquesta noia ha cantat, ha fet un parell d'escoles i l'Anna Ferrés també ha fet escola també aquí a Sabadell. No els tinc tots controlats, però potser sí. Els cantants són la Laura Brasó, com dèieu, l'Anna Ferrés, la Ainhoa Aguilar i en Joel Ruiz, i el piano en Rodrigo de Vega. Sí. I en relació a això, dues preguntes. Primer, per què vas triar per aquest tipus de veus, una mezzosoprano, un baríton, tenor, i dues sopranos, i a més concretament aquests quatre joves? La primera idea és que hi havia d'haver-hi més veus femenines que masculines, perquè és una història que parla sobre la maternitat, fins aquí de lògica. Aleshores, les dues sopranos són les dues mares, i la infermera suïssa, l'Elisabet, jo me l'imaginava amb un to de veu una mica més greu, per tant vaig decidir que fos el... Era fumadora, potser. No sé, però venia de Suïssa i me l'imaginava més sèrio. I el tenor, doncs, perquè podria haver tirat un baríton, però preferia... Bueno, en definitiva, una mica, si em permeteu, és una distribució bastant tradicional del que és l'òpera en si, vull dir, no és res diferent del que en veiem en moltes òperes clàssiques. I també ens reservem el paper del baix, que no surt en aquesta òpera, per la tercera part amb els nazis. Vale. I la primera, hi haurà algun rol també així que incorporis Ho tens pensat o encara no ho tens pensat? Sí, tinc un esbós de com serà, però ho vaig acabar de contrastar. No fem spoilers, doncs, encara. No fem spoilers, però un moment que sentirem més música. I ara sentirem el tenor, perquè fins ara hem sentit dones, i primer el fragment instrumental, que no sé si funciona a tall d'obertura, el primer de tots, que es diu Dues realitats, que només és instrumental. Sí, el Dues realitats és el reflex de què representa la guerra per un nen, i especialment és una escena que passa durant el Nadal. Els nens estan contents perquè estan a la maternitat celebrant el Nadal, però estan vivint una guerra. Sí, val. I aquest fragment funciona a tall d'obertura de l'òpera, diguéssim? Apareix a l'obertura. El que passa és que l'obertura és molt més àmplia i no l'hem posat tot aquí. Molt bé, doncs sentirem aquest fragment ara, una àrea del tenor Joel Ruiz, que el personatge es diu Abel, i l'àrea es diu Miratge entre dunes. Miratge entre dunes. Oh, Laura, ets aquí, em pots sentir, la boira em vol esborrar al teu costat. Ets tu, la que em somriu, un miratge entre dunes. Has vingut per dir-me adéu i els teus ulls estels que brillen com fars marxo sol, ells mostren el meu camí.
Doncs bé, aprofitant que hem escoltat aquesta àrea del tenor, a les notes jo ho comento i amb en Martí n'hem parlat algunes vegades, la construcció musical fa servir no leitmotivs en si, perquè no el sotmet a una variació en sentit estricte wagnerià, però sí que hi ha una sèrie de motius recurrents, temàtics, identificatius. En el cas del tenor en trobem els que apareixen en aquesta àrea, però la resta de personatges també s'identifiquen a través d'aquest recurs dramatúrgic, i dins d'aquest recurs dramatúrgic hi ha una vessant que són la que serien els tropos, és a dir, músiques que des d'una perspectiva semiòtica l'espectador reconeix com a lloc comú i que per tant identifica amb una circumstància o situació. Un cas n'hem comentat, són la cançó de Bressol que hem sentit abans, l'altre també és el vals i la Nadala, que en aquest cas tu els fusiones a l'acte tercer precisament amb l'escena infantil, i no està enregistrat aquí, però els que hem pogut veure aquesta òpera amb la versió orquestral, que a més es va oferir aquí a Sabadell, ara no recordo quan va ser, en versió piano a l'Acadèmia de Belles Arts. Sí, vam fer-ho a l'abril a Belles Arts, sí. Vale, i després també s'ha fet també la versió orquestral i amb el cor i tot el desplegament, que a més a nivell escènic, després ho hem de comentar, és també significatiu. I quan veus tota l'òpera i a l'acte tercer, l'escena tercera, perquè és una òpera en un acte, tota la Nadal, el vals, aquests cants corals infantils, doncs tot això ens remet a aquest tropos nadalenc que en Martí molt hàbilment, sempre amb un llenguatge tonal, a vegades més cromàtic, a vegades més diatònic, però sempre un llenguatge accessible, juga. Això haig de dir que quan l'Albert em va proposar farem aquesta maternitat d'Elna, aquí vaig dir, dic, a veure, dic, això vigilem, diu, no és completament tonal i tot això, i efectivament, doncs, haig de dir que sí. Hi ha algun moment que sí que és atonal, però no és... Vull dir, no és allò de... El 90% és tonal. Perquè, esclar, això no públic els acaba disgustant, aquestes atonalitats, aquestes coses que a vegades no les entens. També depèn del moment de l'òpera. Per exemple, la tonalitat l'hem fet servir més en els moments de tensió del camp d'Argelers, que és un moment trist, i les escenes de la maternitat, que són dolces, doncs trobo que és més maco una melodia tonal. Molt bé. Ara farem el duet que es diu La Carta, que aquí intervenen Laura Brasó i Joel Ruiz, que són Laura i Abel, que és la parella, suposo. I que a més, com, pots explicar-ho tu, és una espècie d'homenatge perquè en Martí és un compositor jove, però que a més és un apassionat de l'òpera, i aleshores d'alguna manera vas comentar que era un homenatge també a la carta d'Eugene Onegin, de la Traviata. Sí, a mi Eugene Onegin m'agrada molt, i sé que hi ha moltes òperes amb escenes de cartes, com ara deia l'Albert, Eugene Onegin, la Traviata, i també aquí ens vam inspirar amb el melòlogo, si és que es diu així, d'Adriana Lecouvreur, perquè aquí és una escena en què la Laura rep una carta, no sé si puc dir un spoiler, però representa que s'acaba de morir l'Abel. Aleshores li comuniquen, ella rep la carta que ha escrit ella al final i comença a llegir-la, i a mitja lectura de la carta es comença a sentir la veu d'ell. Llavors ella no sap si és que està viu, si l'està sentint de veritat o el té dins del cap. Molt bé, interessant. Sentim-ho, doncs. Estimada Laura, hauria volgut acomiadar-me amb una abraçada, però tan sols puc oferir-te aquestes paraules, mig esborrades per la pluja. Cap guerra pot vèncer allò que ens ha unit, d'ençà que ens vam conèixer a Barcelona. Cap guerra pot enfonsar els somnis de tot un poble, ni els teus, ni els meus. Malgrat tot,
cadascú de nosaltres és esclau del temps. I quan el rellotge que batega incansablement decideix aturar-se, ningú pot tornar a moure les seves busques. Tan sols l'amor podrà vèncer l'odi i la guerra. Vull que sàpigues, Laura, que no oblidaré i et continuaré estimant com ho he fet des d'aquell primer dia. Aquesta vez Si has llegit aquesta possible, carta, és meu crida nostre fill i explica-li aquesta lluita. com xiu-xiueja, Tremolen que les mans, no marxar. tremolen les mans, Escolta aquest sobre cant, en tela la vista, me podràs destruir has tot el que ets d'amor, tan sols desitjo que sigueu molt feliços, i la meva pena no enfosqueixi el trist horitzó que ens ha deixat la guerra. com xiu-xiueja, Laura, t'estimo. i em fa Laura, creure t'estimo i sempre seré amb tu. Amor, pues dona Déu, les soles del càlid per veure. Interessant, doncs, aquesta combinació del mort que no és mort. Que a més aquí hi ha pot fer servir un recurs, aquell recurs que a mi m'agrada tant, del fora d'escena, Sí. perquè en funció de la... Si fos per ell, tots els cantants No! cantarien fora d'escena. No hauríem res a No, l'escena. alguns no cantarien ni, No, ni alguns fora ni fora. d'escena. No, però sí que S'ho et permet mereixen. aquest joc teatral, vull dir, que et dona aquestes idees, clar, ell és un compositor jove però que té un bagatge i vas veient aquests recursos de llarg de la història de l'òpera, i aquí depèn de com ho solucionen, a vegades doncs poden fer servir el tenor fora d'escena o el fan aparèixer com si fos una espècie de miratge, i en aquest sentit és també interessant. El que volia comentar és, com a autor també del llibret, quines dificultats, perquè és un llibret molt concís, que evidentment has mesurat mètricament perquè fos adaptable a aquest tipus de música, doncs que té una sèrie de repeticions, unes estructures musicals, una certa simetria, un encant melòdic. Doncs a nivell de text, com et vas plantejar i què et va suposar redactar el teu propi llibret? A nivell de text vaig agafar alguns llibrets de model, no pel contingut de vocabulari, perquè era d'una altra època, sinó per l'estructura de les frases. I llavors vaig intentar imitar el número de versos d'aquelles cançons, aquelles àrees que a mi m'agradaven, i per això han sortit aquestes àrees amb els números de versos quadrats. Aquest va ser el procés. Després la història va a part i tu intentes buscar les paraules per adaptar-te al número de versos, però és important que et quedi com si fos un poema, i aquest poema després li poses la música. Molt bé. I sempre molt concís.
no? Que et refereixes per cotxes. Home, allò que demanava Verdi. Que no hi ha palla, vull dir, el que hem de dir és... Sí, no m'agrada que hi hagi repeticions excessives de conceptes, així que... Exacte. Aquesta és una... Les àrees de capo ja no es pot. No, però aquesta també és una característica que el text no es repeteix, exceptuant algun moment puntual, però... Hi ha un moment puntual perquè la idea és que fos com si estiguessis veient una pel·lícula que va passant tot contínuament. Perfecte, molt bé. Proposem un altre fragment, que és el que es diu Els infants del futur, en aquest cas és l'Elisabet, la infermera suïssa, i la veu és la de la mezzosoprano Ainhoa Aguilar. Cayó una estrella en el vasto mar, perdiéndose en olas bravas, y su destello pudo iluminar la vida de un niño nuevo. Son esos niños los que forjarán futuros donde impere la paz. Cayó una estrella en el vasto mar, perdiéndose en olas bravas, y su destello pudo iluminar la vida de un niño nuevo. Son esos niños los que unirán expatriados que descansarán. Imagino un mundo ideal sin envidia ni rencor, sin violencia ni temor, con el respeto por norma esencial. Laura, vamos a luchar por tu hijo y los demás. Estaremos a tu lado. Bueno, ja hem sentit tots els personatges, em sembla, no? Tots Però ens queda un punt que sí que voldria que comentés, perquè al ser una òpera contemporània, evidentment amb un pressupost molt reduït, però la posada en escena sí que és significativa perquè heu fet servir projeccions i... Jo trobo que és una cosa que s'hauria de poder muntar amb una mica més d'empaqui aquí a Catalunya, o si més no potser quan tinguis la trilogia completa. La idea seria poder fer la trilogia amb més pressupost. Que a vegades diuen, bueno, s'ha de promocionar l'òpera catalana i tot això, però a vegades ens han fet, perquè fa molts anys ens van fer una cosa del Morera, que era un rave, la fada, allò, seria molt millor poder fer, doncs, això, la maternitat d'Elda, sense anar més lluny, l'òpera contemporània i catalana, que reuneix dos elements que es busquen. Sí, doncs mira, tothom que vulgui ajudar-nos, nosaltres estem encantats que ens doni un cop de mà, i també ressaltar que sí, és una òpera en català i no es fan òperes en català actualment, així que posats a defensar la immersió lingüística. Català i castellà, per això que hi ha una part. Català i castellà, ja perquè el personatge de l'Elisabet també ens parlava en castellà, però el 90% és en català, també pareix francès. Però explica'ns a nivell d'escenografia. A nivell d'escenografia tenim una pantalla en projector on es van projectant diferents escenes de la maternitat, vídeos, bombardeig de la Guerra Civil, i també tenim els dos escenaris, que és Argelers i la maternitat, amb una tanca que és la tanca del camp d'Argelers, i a nivell d'escena va ser tot gràcies a la Montse Miralles, que es va dedicar a fer aquesta part. Molt bé, doncs sentirem un darrer fragment, que és Darrere els Pirineus, que és un cor de refugiats, però aquí són els 4 solistes, no? Aquí són els 4 solistes, i quan ja fem les versions amb cor, aquí canta el cor al final. Molt bé. Doncs vinga, sentim-lo també. Darrere els Pirineus, les ciutats assetjades són el record d'una vida que ens desperta nostàlgia. Una idea
Doncs bé, Albert, vols preguntar alguna cosa més? No, només encoratjar-lo que segueixi fent aquest tríptico català. Jo sí que el tríptico, sí. El vull preguntar-te per quan sortirà un CD amb tota l'òpera orquestrada. L'òpera està orquestrada ja, vols dir en versió orquestra. Que enregistreu l'òpera amb orquestra i sencera. Jo crec que quan fem el tríptic s'animarà més gent a fer-ho en plan orquestra. Ara mateix no tinc cap orquestra que vulgui fer, però si alguna orquestra s'ofereix voluntària, encantats. La Simfònica del Vallès, haurem de veure. I que és una orquestra que té molta experiència amb òpera, com saps, vull dir que això no hauria de ser dificultat. I per quan estarà acabat el tríptic? Calcules tu, evidentment, no? Jo calculo entre 2020 i 2021, així que el 2022 ja segur que ho veiem. Pues tornaràs per aquí. Esperem-ho. Escolta, el CD porta el llibret en català i en castellà, el text a dins amb fotografies, a part d'aquest text d'aquest tal Flamaric, que és molt pesat, i a més a dins hi ha una pàgina on amb aquests codis QR tan moderns, doncs qui el tingui pot fer amb això al mòbil. En anglès? Sí, en castellà hi trobarà el text en anglès, castellà i en japonès. Estem traduint, És japonès? Sí. Anava a dir xinès, però jo no. És japonès, sí. I escolta, i per què en japonès? Doncs perquè vaig conèixer un cor japonès que vaig anar-los a veure l'estiu passat i ara mateix hi ha un CD d'aquests que ha anat a parar al Japó, així que s'ho podran llegir en japonès. Encara s'oferirà al Japó abans. Escolta, i la gent que vulgui veure l'òpera, hi ha alguna funció pròximament, oi? Sí, aquest divendres farem la presentació del CD amb l'Albert Ferrer a la Biblioteca de Catalunya i és a les 8:30 del vespre i després de la presentació farem concert amb piano i violoncel. Està molt bé. No hi podré ser perquè aquesta setmana tinc cada dia ocupadíssima i divendres tinc una reunió precisament per temes d'òpera de la fundació que estem creant. Però bé, la gent si vol venir, doncs... Sí, doncs a la Biblioteca de Catalunya, ja heu sentit, doncs bueno, molt bé. Martí, enhorabona. Gràcies. De veritat esperem que puguis completar, estrenar i enregistrar la trilogia sencera, que ja sabem que en aquest país és molt complicat, i nadie és profeta en su tierra, que diuen, i en aquest país encara menys. És més difícil. Un títol que, deixa'm afegir, com l'òpera en el seu moment, al llarg de la història, reflecteix el seu valor social com a espectacle i d'actualitat en el seu temps. Per tant, hi ha aquesta mirada sobre la seva pròpia època, en aquest cas a través de la maternitat d'Elna, d'aquesta òpera, la segona d'aquesta trilogia projectada del Martí Carreras. Molt bé. Elna és una ciutat petitona que hi ha al sud de Perpinyà, entre Perpinyà i la frontera. Jo he passat alguna vegada. És molt interessant. I és on, doncs bé, tota aquella zona que és on van haver-hi
els refugiats de la Guerra Civil, que, bueno, més que menys, he llegit que tu tenies un besavi, Sí, el meu i jo besavi... també, doncs, el germà de la meva àvia també va ser refugiat i exiliat i en els camps de concentració nazis, i etc. Tothom té algun familiar, sí. Segur que va estar a Argelers, no en tinc cap dubte. Gràcies, Martí. Gràcies. Jo volia agrair a l'Albert per fer el comentari del llibret, Molt que bé. estem molt agraïts, i als amics d'Òpera Sabadell per convidar-me aquí al programa, que haig de dir que jo les primeres òperes les vaig escoltar gràcies als amics d'Òpera Sabadell, a Granollers. Me n'alegro que sigui així. Molt bé, fins una altra. Gràcies. Parlem d'Òpera, una coproducció dels Amics de l'Òpera de Sabadell i Ràdio Sabadell, presentada per Jordi Torrents.